Interior, cel a nit. Tot és fosc. M'he reclòs a un racó de l'habitació, el més lluny possible del senyor estrany. Jeffrey, va dir que es deia. Ell ha anat també a l'altre racó, s'ha ajupit i s'ha abraçat als genolls. Està tremolant i de tant en tant se l'escolta parlar, però no entenc del tot el que diu. Sembla que parla sobre una dona. No hi ha finestres ni llum de cap mena. És difícil saber quanta estona porto en aquesta habitació. Després d'entrar, una infermera m'ha punxat el braç i no he pogut resistir-me ni qüestionar-me res. Deuen haver passat diverses hores. No ens han dut ni aigua ni menjar, ni crec que sigui una pràctica habitual veient la condició física d'en Jeffrey. El que sí que hi ha és un cubell ple de merda. No penso estar aquí massa més. Se sent un brunzit molt fort. Amb una freqüència aleatòria van sonant brunzits que fan que se'm remogui l'estómac. Em noto les cames tremolar i el cap cada vegada més dispers i desorientat. Em costa pensar en frases completes. L'única cosa que em fa continuar és l'odi cap a en Sawyer. Només somio en tornar-lo a veure per treure tota la ràbia que tinc dins. Somio en pagar-lo, tancar-lo jo en una cel·la i inclús torturar-lo. Sé que ha arribat el moment no ho faria, però és l'únic en el que puc pensar ara mateix. Tampoc m'he de preocupar massa perquè realment no crec que el torni a veure. No crec que torni a veure a ningú, mai més. Sona de nou un brunzit. No sé què volen dir aquests brunzits, però sé que s'estan fent cada cop més freqüents. Sé que assenyalen que alguna cosa està a punt de passar perquè el meu company està cada vegada més tens i cada cop sonor es fa més petit i ell parla més alt. Sí, carinyo, ho entenc, però ho sé. No vull que em passi això. No crec que sigui fàcil fer-me arribar a aquest punt. M'agradaria pensar que la meva psique és més forta o alguna cosa per l'estil, però sé que és el que pensen tots. Sí, en Jeffrey també ho hauria pensat això abans. I aquí ens trobem. Brunzit. Ara vinc. No t'he dit ja, jo trigaré... No! Ei, Jeffrey! No! No crec que hi hagi res a fer. Brunzit. Mary, no vull veure, de veritat, que no vull, no. Ara ha vingut una de les seves espies aquí amb mi, ja veuràs, ja veuràs. Parla de mi? No tinc por, estic fent com si no estigués, m'ha parlat un parell de cops, però no sap res, pobreta. Brunzit. Bé, fins ara. Sembla que està una mica més calmat que abans. Fins ara? M'ho deia a mi? O a la Mary imaginària aquesta? No veuré mai més en Sawyer. Voldria preguntar-li el perquè de tot plegat. Ja no només els motius de la seva traïció, sinó per què tot aquest camí. Si ja estava contractat per l'Estat, per què no agafar-me directament i portar-me arrossegada fins aquí? Per què no han vingut 10 guàrdies i m'han fet el mateix que el meu pare? Zoom. Això serà un so, no seré jo. 3 seguits. Això no havia passat encara. Tinc por. Voldria saber què em passarà. Em drogaran? Em vindran a torturar? En Jeffrey està somrient, completament en silenci i amb els ulls tancats. Crec que m'inquieta més ara que abans. Zoom. 5 seguits. La foscor es trenca amb 5 flaixos seguits, completament cegadors. El lloc on m'ha punxat la infermera comença a brillar i noto com el meu cos sencer es relaxa. Cada articulació i cada múscul del meu cos estan cada vegada més relaxats. Més flaixos. Ara es deixen anar sense un ordre aparent. Paren. Més flaixos. Paren. Començo a sentir-me desorientada. Em dic Susan. El meu germà es diu Alan. Quants anys tinc? Estem a dia 14 de febrer, crec. Mary, t'he portat aquesta manta, t'he tapat. La sopa està al foc, de seguida estarà. És només un refredat, Mary. Els patrons de flaixos són cada vegada més ràpids. I hi ha una persona? Després de cada petit flash hi ha un temps de foscor en el que es comencen a formar imatges a la meva retina. Sento com si tingués un projector antic de cinema enfocat directament al cervell. De seguida torno. És només un refredat. En 2 dies estàs com nova. No marxis, queda't amb mi. Què ha estat això? Hi ha una persona?
Els flaixos em desorienten, però ajudaria que puc veure una dona estirada. Però, amor, se'm cremarà el brou. No passa res. Tinc por. De què? De què, carinyo? De tu. De mi? Estic a l'habitació. Ja no identifico els flaixos separats, simplement estic dins de l'habitació. Hi ha quadres de margarites per tota la paret. La Mary està al llit, potser tindrà uns 25 anys, i té una safata damunt seu, amb un rotllo de paper de vàter, un termòmetre i alguns medicaments. Va tapada amb una manta de punt. Cada quadret està cosit amb un color diferent. Sembla que l'hagin fet entre els dos, fent cadascú un quadrat durant anys. La meitat dels quadradets estan millor cosits que l'altra meitat, però el resultat és preciós. En Jeffrey s'asseu al seu costat. Jo mai et faré mal, Mary. No ho saps? T'estimo més que ningú, més que mai he estimat a ningú, Mary. Per què dius això? Mentider, mira't al mirall. En Jeffrey s'aixeca i s'apropa al mirall que està sobre el tocador. Quan es mira, el seu reflex li torna la imatge d'un guàrdia de l'estat. No, mira'm. Jo no sóc aquell. Jo no sóc aquell, no. La Mary s'ha cobert la cara, li ha començat a sagnar la boca. M'hi fixo bé, té forats al llavi inferior que cada cop es fan més grans. Diferents rajolins de sang van caient. Carinyo! Jeff, per què em fas això? En Jeffrey cau de genolls al terra. El mirall es trenca en 1000 trossos, cadascun reflexa ara a un guàrdia diferent. Estiren els braços cap a dalt i s'agafen als extrems dels vidres amb força. Un a un comencen a sortir dels reflexos. Les margarides dels quadres estan pansint-se. La sala és plena de guàrdies dels trossos de mirall. Agafen la Mary entre tots i se l'emporten. En aquest punt, en Jeffrey ja no reacciona. Està de genolls amb la cara coberta per les seves mans. Els flaixos tornen a ser reconeixibles. Les parets de l'habitació es converteixen en cendra i volen en el vent. Tornem a estar a la cel·la. Silenci. Ja has vist el meu malson? Cada dia és igual. Cada dia torno a patir el mateix. malson. Però va passar això, Jeffrey? No ho sé. Jo ja no recordo res. Ara toca a tu. Brunzit. Què vols dir que em toca a mi? Zum, zum, zum. No! Comencen els flaixos. Em dic Susan. Estic atrapada. Tot el que veuré ara és fals. Els flaixos es fan més seguits i més. Una llar de foc, una biblioteca antiga. Em dic Susan. Zum, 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 zum. Visc a la casa adossada 100... Un balancí antic es balanceja. El gosset anava amb la cistella a la boca, portant mel, ametlles i mel a la seva àvia. Un bebè comença a plorar. La dona el té en braços i la carona. És només un conte. El gosset caminava pel bosc alegrement. El terreny es transforma ràpidament en un bosc. Veig el gosset amb la cistella a la boca. Camina feliç, donant saltirons que semblarien impossibles a la vida real, però aquí sembla la cosa més real que he vist mai. Però de sobte es va fer fosc i les branques dels arbres es movien cap a baix, intentant-lo fer caure. Tot el que descriu també ho veig. Els estels eren l'única font de llum possible. Doncs aquell dia no hi havia lluna. S'havia perdut. Després de donar voltes, es va trobar a un humà que vivia per allà. Agafa aquest camí, petit gosset. En un 3 i no res arribaràs a casa de la teva iaia. És amiga meva de fa anys. Aquesta veu em resulta familiar. Pot ser en Sawyer? El gosset va fer el que l'humà li deia. De tota manera, no tenia una altra opció. Va seguir pel camí fins a arribar a casa de la seva àvia. De nou la foguera, la cadira, la dona explicant el conte. És, sense cap dubte, la meva mare. Només l'he vist en fotografies, però és ella. Té l'estómac obert completament. El bebè surt directament de la seva panxa i està cobert de dalt a baix en sang. El gosset va trucar a la porta i una veu estranya li va contestar. No sonava a la seva àvia, però què anava a fer si no entrar? «Vine aquí, gosset bonic!», va dir la veu. Estic a la casa de la meva àvia. Veig
el gosset i en Sawyer disfressat amb una camisa llarga i un gorro de pijama. No sembles la meva iaia. Deia el gosset. Tens uns ulls més grans. Potser t'hauries d'haver adonat, doncs, petit gosset. La veu del meu pare em descontrola. Miro al voltant de l'estança, però no el veig. Espera, sí, és ell. És ell, està allà al llit, cobert amb mantes i més mantes. El petit gosset va dir: Tens el nas més gran. Potser tu hauries d'haver olorat, doncs, petit gosset. El petit gosset va dir: I la boca? Tens una boca enorme. És per menjar-te millor. I l'humà va desbudellar el gosset i va començar a mastar el seu cor. Un altre cop, l'habitació amb la foguera. El nen comença a plorar descontroladament. Tant és així que escarba la ferida de la panxa, intentant entrar de nou a la seva panxa. La mare crida de dolor, com si estigués donant a llum. I quan m'hi fixo, veig que el nen ara és en Tom i la meva mare soc també jo? Em comença a fer mal la panxa, em poso la mà a l'estómac i estic sagnant moltíssim. Estic asseguda al balancí vestida com ho estava la meva mare. En Tom segueix intentant entrar a la meva panxa i el dolor és insuportable. Tom, para! No, si paro m'abandonaràs. No, jo mai t'abandonaria, Tom! Para! Un moment! Un moment. Soc la Susan. Sí, això no m'està passant. En Tom està aquí? No estic segura. No. En Tom està a l'infermeria. He de marxar d'aquí. Jeffrey! Estic veient el meu malson. No m'agrada. A mi tampoc. No t'hauria de dir això, però durant els malsons els és impossible monitoritzar-los. L'escena no ha canviat. El dolor segueix sent insuportable. En Tom també ha entrat completament a la meva panxa. Estic embarassada. Com? És el moment en el que podem parlar sense que ens escoltin ni ens vegin. No cal fingir. És cert. Des que han començat els malsons, en Jeffrey sembla molt més sensat. Què vols dir que no cal fingir? Era guarda abans de presoner, sé com funciona. Estic fent el que puc per mantenir-me centrat, però que alhora ells creguin que m'estan trencant. M'està costant. Els malsons són tan reals que de vegades no he de fingir. I de què serveix? Bé, quanta més alta la fase, més llibertat. La majoria dels subjectes a la fase 8 els hi obren la cel·la. Assumeixen que ja no tenen impulsos propis. Ostres, que intel·ligent. Però ara que has entrat se'm complicarà tot. Era el meu pla per fugir d'aquí. Em sap greu, ho sento. No sé quant temps més podré aguantar. Ara, durant els malsons, soc incapaç de recuperar la consciència. No podria fer el que estàs fent tu, parant els somnis. És cert. Des que estic distreta, tot s'ha quedat congelat. Zoom. Serà un malson per tu? Potser normalment em deixen més de descansar entre un i l'altre. Bona sort. L'habitació es fa cendra de cop. Em toco la panxa i tot està bé. Ha estat fàcil sortir-se'n. Suposo que cada dia es farà més difícil. Al voltant meu es comença a generar de nou la mateixa escena d'abans. Al llit, la dona. Mary, t'he portat aquesta manta, t'he tapat. La sopa està al foc. De seguida estarà. És només un refredat, Mary. De seguida torno. És només un refredat. No marxis, queda't amb mi. Però, amor, se'm cremarà el brou. No passa res, tinc por. De què? De què, carinyo? De tu. De mi? L'escena es desenvolupa exactament igual que abans. Em dic Susan, estic aquí. He de sortir. Sabent que ara no poden veure'm, aprofito per donar una volta per la cel·la. En els extrems, l'imatge es dispersa i puc reconèixer els voltants amb prou tranquil·litat. La porta de vidre està completament tancada. No té pany ni forma humana d'obrir-se. Només puc imaginar-me que el vidre és impossible de trencar. El sostre és de vidre també. Una capsa infranquejable. Una peixera indestructible. Jo mai et faré mal, Mary. No ho saps? T'estimo més que ningú, més que mai he estimat a ningú, Mary. Per què dius això? Mentider,
Mira't al mirall. No, mira'm. No, jo no sóc aquell. Jo no sóc aquell, no. Carinyo! Jeff, per què em fas això? Zoom. L'escena, per molts cops que la vegi, seguirà sent igual de terrible. A través del vidre veig a pacients passar, infermers d'una banda a una altra. Un altre cop? Ara em toca a mi. D'acord, ja ho tinc, això. A ti, Susan, res del que veuràs a continuació és real. Susan. Zoom. Estan anant molt seguits. Deuen tenir por de tu. Por de tu. Segurament et canviïn el somni. No et fiïs d'ells. D'acord. Gràcies, Jeffrey. A fora veig un pacient corrents cap a la meva cel·la. Comença el somni. Ell comença a provar codis a la porta. Mira d'una banda a l'altra, malgrat tenir encara sobre el seu cap el sac blanc. Al costat seu, vigilant i donant indicacions, està en Sawyer. Em dic Susan. Res d'això està passant. La porta s'obre. En Sawyer s'està encara fora, mirant de banda a banda, vigilant. Susan, què fas? Va! És la veu de l'Alan. Em dic Susan, res d'això està passant. Què passa? No reacciona. Tinc els ulls tancats. El sento i sembla tan real. Susan, què fas? Surt! L'Alan m'agafa del braç i m'intenta arrossegar, però no em deixo. Li dono un bon cop a la barbeta i em deixa anar. Susan, ja t'han menjat el tarro? No portes aquí ni un dia. Va, aixeca't! Sé que no ets real i que no pots fer-me mal. Alan, estan venint! Si ens agafen aquí, estem fotuts! Susan, mira'm a la cara. El miro. Veus que sóc jo? Sóc el teu germanet, l'Alan. Estem escapant, has de venir amb nosaltres, Vinga, Susan, ja, aixeca't! Em dic Susan. El meu germà és presoner, també. El Sawyer és un traïdor. Això no està passant. Vinga, que hem de marxar! Susan, ets imbècil, com sempre. Com? Per ser una fantasia sembla que et parlo molt com et parlo jo de veritat, no? Els cinc bronzits encara no havia començat. Com pot ser? La foguera apareix, amb el balancí i el bebè. L'Alan segueix davant meu, desesperat. Merda, que hem de córrer! Alan? Sí, cony! M'agafa del braç amb força. Aquest cop em deixo. I sortim de la cel·la. Em dic... no ho sé. Estem corrents pel passadís i em dic... Fi del quart capítol.